Jo sóc pagès perquè em ve per tradició familiar i perquè d'aquesta manera de treballar a mi m'omple i em fa feliç. Cultivar la terra, treballar la terra, a mi em fa feliç. No només la vinya, sinó l'olivera, també l'ametller, perquè penso que són la tríada de cultius que aquí a la nostra comarca fan el paisatge. I el paisatge són les persones. El terrer, aquí més aviat en diem el terreno, el tros, el camp. Pues és l'entorn que ens permet la vida, que per les seves característiques de tipus de sol i tipus de clima el fan irrepetible en un altre lloc. El tipus de vi que podem trobar a la comarca del Priorat, tant a la Déu Montsant com al Priorat, seria un vi típicament mediterrani, amb bon color, amb bon aroma, amb bona acidesa i de llarga vida. Abans el vi ho era tot. Era festa, era un aliment, era medicina. Ara la festa la fa el Festival Terrer. Els aliments els trobem per tot arreu. I en canvi ara no bevem vi per alimentar, sinó que el bevem per plaer, perquè ens agrada. Tot el que alimenta l'ànima és necessari i vital. Per tant, el Festival Terrer és una cosa molt bona que li ha passat a la comarca del Priorat, perquè ens alimenta l'ànima.